Bon dia. Aquest és un vídeo que estem fent des de l'IMET, l'Institut Municipal d'Educació i Treball de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, amb l'objectiu que les persones que es troben aturades o les persones que en breu puguin estar aturades puguin trobar uns recursos per tal de poder incorporar-se a la feina o poder incorporar-se en aquest moment de recerca de feina d'una manera més fàcil. El recurs que us ensenyem avui o que us mostrem avui és les entrevistes ràpides, com afrontar les entrevistes ràpides. Segur que us sona, que n'heu sentit parlar alguna vegada dels speed jobs dating, el que passa que a nosaltres ens agrada més dir-li entrevistes ràpides, i com sempre el vídeo d'avui us l'explicaran el Manu i la Míriam, que formen part dels tècnics dels espais de recerca de feina, i la Carme i l'Encarna, que són les tècniques del projecte Ubica't. Espero que us sigui d'interès. Bon dia. Doncs, efectivament, avui us parlarem de l'entrevista ràpida de treball, què és, quins són els seus objectius, què avalua, i d'altra banda us volem oferir alguns consells perquè pugueu superar-la amb èxit o amb suficient soltura. Com sabeu, en l'actualitat hi ha diferents tècniques de reclutament, començant per la ja tradicional entrevista de selecció, la de tota la vida, la que faríem entre 45 minuts i una hora, passant per entrevistes grupals, role-playings i processos de selecció més extensos que poden formar part del procés de selecció iniciat amb una entrevista ràpida de treball, però que en aquest cas, al ser el primer contacte a través d'un speed job dating o entrevista ràpida, el que faríem és suprimir l'element bloquejador del currículum, que en una entrevista tradicional moltes vegades efectivament actua com a bloqueig i ens impedeix poder arribar a conèixer l'empresa. D'aquesta manera podem entrar en un procés de selecció a través d'una mini entrevista d'uns 5-10 minuts on ens donem a conèixer l'empresa i donem a conèixer la nostra vàlua per a aquell lloc de treball. És molt important tenir present que en aquestes entrevistes hem de poder ser bons comunicadors, hem de poder demostrar també que som persones resolutives, que som capaces d'autocontrolar la situació d'estrès que això ens genera i que, per tant, podem sortir endavant amb suficient soltura i amb suficient confiança davant de qualsevol situació que després ens puguem trobar en el nostre dia a dia, a la nostra feina. Hem de ser també, penseu que heu de ser bons gestors del temps, ja que efectivament en 5-10 minuts hem de poder demostrar totes les nostres capacitats per a aquell lloc de treball. Què més ens podem trobar? Doncs ens podem trobar que amb una simulació, amb un esdeveniment de speed job dating, tinguem diferents entrevistes en un matí. Si aquest esdeveniment s'ha organitzat amb moltes empreses i el nostre perfil encaixa en aquestes empreses i en el que estan cercant, podrem tenir diferents entrevistes en un sol matí. De manera que hem de saber gestionar també com ens explicarem en aquestes diferents entrevistes que ens anirem trobant. Ara, si us sembla, el Manu us explicarà una mica quins són els objectius d'aquestes entrevistes, i ja també més endavant les meves companyes, la Míriam i l'Encarna, també us explicaran quines són les competències que es posen en joc en aquestes entrevistes i, com us deia a l'inici, com hem d'actuar, com ens hem de preparar per poder-la afrontar. Endavant, Manu. L'objectiu principal d'aquestes entrevistes és persuadir el nostre interlocutor, independentment de a quina banda estiguem, i veure si pot haver-hi una compatibilitat mútua. Després, en una entrevista posterior més llarga i més complexa, ja s'acabarà de perfilar aquest ajust. Però aquesta primera impressió és la que marcarà la diferència i serà la que ens obrirà les portes a una entrevista amb més profunditat. Per tant, és molt important treballar bé aquest primer contacte. Jo us parlaré de què s'avalua en aquest tipus d'entrevista. Ens trobarem amb dues avaluacions ben diferenciades. La primera és la que fa l'empresa i l'altra, evidentment, la que fa la persona candidata. Per l'empresa
és molt difícil en 7-10 minuts poder analitzar el nostre perfil més relacionat amb l'ocupació i amb les feines que hem de desenvolupar en el lloc de treball. Però sí que podrà veure i podrà preseleccionar aquelles persones que més encaixen amb els seus valors i amb la seva filosofia. Per una altra part, la persona candidata també podrà avaluar si aquests valors i aquesta filosofia encaixen amb les seves necessitats. I si és afirmatiu i si és així, és el moment de demostrar la nostra habilitat comunicativa, el nostre carisma, la nostra capacitat de treball i la nostra capacitat resolutiva, que per una altra part, aquestes competències serien les més valorades en aquest tipus d'entrevista. Ara passarem a detallar els consells per poder afrontar amb èxit les entrevistes ràpides. El primer dels consells és que hem de conèixer l'empresa amb la qual ens presentarem. D'aquesta manera podrem ajustar el nostre discurs al que més valora l'empresa en aquell moment o a les seves necessitats. Un altre consell és aprendre a concretar aquella informació que nosaltres donarem en l'entrevista que sigui rellevant i rebutjarem aquella informació que ja estigui al currículum i que ja puguin llegir. És important aprendre a destacar aquella informació rellevant que ens fa ser únics, especials i per allò que ens poden contractar. Hem de tenir capacitat de síntesi, hem de ser originals i hem de destacar aquells aspectes de l'experiència que no trobaran redactades al document curricular. Recordeu, sempre amb capacitat de síntesi i amb mesura comunicativa. Ara us deixo amb la Míriam, que continuarà amb els consells. Bé, jo us donaré uns quants consells més perquè se us faci més fàcil poder fer aquesta entrevista de selecció ràpida. Primer de tot, com ja sabeu, ens hem de preparar, no? I per preparar-nos, una de l'opció que tenim és fer-ho davant d'un mirall de casa. Podem dir el nostre discurs davant del mirall i així nosaltres mateixos veiem quina imatge estem donant, o com també ens estem expressant i si hem de rectificar alguna de les coses que no vèiem que fèiem. Una altra de les opcions seria, per exemple, si algú de casa es presta voluntari de fer del paper d'entrevistador, també està molt bé perquè tenim una opinió d'una persona que ens pot dir, per exemple, si arriba el missatge que volem donar, si ens expressem bé, quina imatge estem donant. Seria perfecte, també. L'important és anar ben preparat i de manera que ens sentim més segurs amb el que anem a fer. Un altre consell, vigilem amb la primera impressió. Ja sigui una entrevista de treball normal o qualsevol cita o qualsevol primera trobada amb una persona. La primera impressió sempre és clau. Per tant, imatge personal, comunicació verbal, però també la no verbal, sobretot, que tingui una coherència entre la verbal i la no verbal, tenir-ho moltíssim en compte. Al tractar-se d'una entrevista tan ràpida, que acostuma a durar uns 5 minuts, una mica més, és molt difícil poder rectificar, perquè no tenim temps, poder rectificar i aquesta primera imatge que hem donat, canviar-la o millorar-la. Per tant, tenir-ho és un dels punts que tenim que tenir en compte. Amb aquests assajos previs que hem fet, també ho podem tenir en compte, veure com ens presentem, com arribem, com saludem i a veure com ho estem fent. També un altre consell, deixar marge a possibles preguntes. Sí que és veritat que en aquest tipus d'entrevistes normalment és el discurs que nosaltres hem preparat el que ocuparà la major part del temps, però a vegades hi ha entrevistadors o que necessiten saber alguna cosa més o que al mig del nostre discurs ens el tallen perquè es volen saltar el guió o creuen que hi ha una altra informació més important a tractar. Per tant, també seria interessant que poguéssiu des de casa preveure possibles preguntes que us podrien fer
com si fos, per exemple, un altre tipus d'entrevista, una entrevista laboral corrent, quines són les preguntes més freqüents que fan i preparar-nos aquestes respostes. Com sempre, anirem més tranquils, anirem més segurs i no ens agafaran de sorpresa si ens canvien, ens fan aquestes preguntes i no ens deixen seguir amb el nostre discurs. I per últim, doncs intentar, sabem que és difícil, però intentar que els nervis no ens traeixin. Qualsevol entrevista laboral causa nervis. Ho sabem nosaltres, ho sabeu vosaltres, ho sap l'entrevistador, però sí que és veritat que no podem deixar que els nervis se'n vagin a un extrem, és a dir, que no ens deixin, per exemple, parlar, que no ens surtin les paraules, o que parlem en excés, que, per exemple, ens en desviem del guió i parlem de coses que no hauríem de dir. Per tant, com sempre, superimportant, preparant-nos abans, anirem més tranquils i sortirà millor. Per tant, bé, esperem que us hagin sigut útils aquests consells i el vídeo en general i ens veiem aviat amb un altre tema de la recerca de feina. Que vagi molt bé. Adéu.